Trinquet, che. Ah, un mono trinquet, va. Ahora es como ahora. Bien, vete para allá. No, pero no, el que necesitamos es el mercado. Ahora me cayó el gobierno no tiene nada. Bom dia. Uma trinqueta a partir de bomba. Pode estar. Truque. Pero un pañanquero, está siempre liado. Paco. Caballero, ahí ves el polo, es buena pilota. Ja està clar. Hem tornat a estudiar la lliçó perquè he vist que està xocat, A veure, veritat.
Ja esteu així? Vicentico, veniu a fer la partida, què li I faré? qui no va jugar? Així venim 3 o 4. Ja era hora que casi ya te venía. Nosaltres vos costa poc. Per les masses vos costa poc. Jo ja he acabat. Home, l'art de la pilota sempre ha sigut art. Què vas? I això ha sigut una cosa molt valenciana i el que mos ha nascut la vivim en ella. Bé, això és una barbaritat, home. Vamos a fer una partida. Cartes. M'ha perdut una pel camí. Navarro és l'únic que va asseat, en 2 anys. Home, no faltava més. Però anem a jugar o no? O sigui, anem a anar. Anem a jugar un partit. Una partida de jugarem ja. A què vols jugar? Anem a anar ja. ¿Qué es? tira. Ya tiene una partida tita. Si no, no vos convide. Ah, sí que vos convida. Pepe no juga. Sí, pero me compañía a mí. Vale. Qui le vol bé? Anem a jugar i a la pilota a matar-ne un. Endavant, home! No, suar, home! Eixe Navarro està un gol, ja, eh? A veure, no li queda ganar més i ara no tinc-los. Gol, terra! Gol! Basta! No, suar, home!